Foto a València d'Artur Mas davant del punt quilomètric de l'alta velocitat imminent entre València i Madrid. El president de Convergència i Unió, el secretari general del Bloc Nacionalista Valencià i l'eurodiputat Ramon Tremosa haurien preferit que el punt de sortida es referís al corredor mediterrani. En aquest sentit, li han reclamat al govern espanyol que, si s'han de fer restriccions pressupostàries, no ho faci retallant infraestructures on l'economia és competitiva. Si hi ha restricció d'inversions en els pressupostos públics, posarem com a prioritat absoluta que abans que qualsevol altra cosa es faci el corredor del Mediterrani, tant des del punt de vista de l'alta velocitat per passatgers com des del punt de vista del trànsit de mercaderies i el lligam amb els ports de València, de Tarragona, de Barcelona, etc.